estimat. Sortim a la plaça, estem preparats. A la qual es va retre homenatge a la Mare de Déu de l'Olivar, els dies 7 i 8 de setembre es celebraven els actes dedicats a la patrona del municipi. L'ofrena de flors, la putxa i putxaeta de la Mare de Déu de l'Olivar, congregaven a un nombrós públic el passat dijous 7 de setembre, cites que arribaven de la mà, una i més, de la confraria de la Mare de Déu de l'Olivar. El dia gran de la festa, el dia 8 de setembre, es celebrava la missa major, que donaria pas, ja de vesprada, a la celebració de la processó, que va finalitzar amb el tradicional cant de la carxofa. Una gran festa per retromenatge a la patrona d'Alaquàs, que ha estat completada amb molts altres actes per a tots els públics, entre ells la gran festa infantil del dissabte 7 de setembre i la festa solidària Operació Quilo 2019, on veïns i veïnes d'Alaquàs van col·laborar activament per a la recaptació d'aliments no perdibles destinats a les persones més necessitades. En total es van arreplegar 800 quilos d'aliments. L'encarregat de fer el lliurament de la samarreta signada pels jugadors del València Club de Futbol i sortejada entre els participants va ser Juan Sánchez. Tradició, solidaritat, característiques d'aquesta agenda festiva organitzada per la confraria i els majorals de la Mare de Déu de l'Olivar.